Bueno, hem escoltat un trosset d'aquesta sintonia i sabeu el que li passa en aquesta cançó si li donem la volta? Bueno, ho heu sentit bé, ho heu sentit bé. Viva Hitler! Viva Hitler! Viva Hitler! Jo crec que hauries de tornar a posar perquè la penya podria ser empanat. Però, Diuen, mira una mica. viva Hitler, el dueño del balón. Déu meu. Fantàstic, s'ha quedat claríssim. Pura coincidència o l'hauríem d'anomenar superdictadores?